Marcador amb 2 gols, l'últim d'ells estratosfèric, driblant els defenses locals. 0-3 al marcador y entraba al temps afegit. Bueno, la verdad que a nivel personal un gran gol de los que he hecho y contento sobre todo por la victoria. Los goles llegan solos. Bueno, sabíem que era un jugador, que és un jugador així. Jo, quan el vam fitxar, sabíem que era un jugador que era capaç de fer aquestes coses i, bueno, el que està clar que és un jugador que ens donarà molt de gol i que amb espais és perillós, tant ell com els altres davanters, però la veritat és que ho va fer molt bé i, bueno, la veritat és que la victòria és de tots, però s'ha de destacar, doncs, sobretot el tercer gol, que és una obra d'art. La veritat que molt content per ell i pel rendiment de l'equip. Sí, la verdad que era un campo difícil y muy contento por la victoria y por sumar los 3 puntos. Pues sí, la verdad es que hemos empezado muy bien, nos hemos adaptado muy rápido a la categoría. Veníamos de 7 puntos de 9 en los 3 partidos de semana y luego la gran sorpresa en Campo Europa, que trabajamos muy bien y saquemos los 3 puntos. Bueno, un gran partit històric per nosaltres. La veritat és que, bueno, el partit es va donar d'una forma que ells van sortir molt nerviosos, la primera expulsió jo crec que els va condicionar molt i nosaltres, però, bueno, vam fer el nostre partit, sabíem el que havíem de fer i, bueno, vam madurar la situació fins que a la segona part, doncs, jo crec que amb més espais i ells més cansats, doncs, vam poder, doncs, adelantar-se al marcador i després a la contra, doncs, d'una forma brillant, doncs, sentenciar un partit, doncs, ja dic, històric per l'entitat. Sí, la verdad es que va a ser otro campo difícil, pero iremos a hacer las cosas como las tenemos que hacer, defender bien y jugar, y podemos ganar a cualquiera ahora mismo. Bueno, sí, contra la Muntanyesa, sí, la veritat és que a priori no és que sigui un equip que potser estava a les quinieres d'estar dalt, però tal com treballen, pel seu tècnic que treballa molt bé i per lo que és l'entitat, doncs és un equip que serà difícil treure de la zona de dalt. Penso que és un equip que competeix molt bé, que té un estil de joc molt semblant al nostre i pel seu també camp, que tampoc és molt gran, i la veritat és que, bueno, serà un partit maco i nosaltres, doncs, bueno, aquests punts i els últims 4 partits, aquests 10 punts de 12, ens donen moltíssima tranquil·litat i a la vegada confiança, doncs, per intentar treure alguna cosa positiu de Nou Barris.